I penya, ja hem arribat, som a l'entrada del castell i de les muralles, del recinte murallat. I res, aquí teniu una mica la història d'aquest lloc, un mapa i comencem la nostra aventura. De moment només vaig sentint que coloms per aquí volar. A veure, esperem que no se'ns caigui cap al cap. Somiem-ho, desitgem-ho, esperem-ho, creuem els dits, recem tots els sants. Ens recomanarem a la mare de la Verònica. Avui tenim companyia! És Cookie, sí, és Cookie. Aquí hi ha un restaurant, aquí, no es veu ara que està molt fosc, però aquí hi ha un restaurant. I aquí, no la font així. Sí. Cal gomar. Oh. Té bona pinta. Cal gomar. Per aquí un punt interessant. A toprock.com. Les voltes. Què hi ha passat? Mira per la finestra. Oh! No és vigues, no? Això són vigues, de veritat. Això sí que són vigues. Cal Estàsia. Ep, Miseracs. No em sona aquest nom, Miseracs. Cal Anton. Número 1. És el número 1. Forn comunal. Carai, tu. Es pot obrir. Hem vist el forn per dintre. Mira, aquí, que està com enfonsat. Sí, no sé, perquè no tinc ni idea. Cal Roja. Això vindria a ser l'arbre de la vila, no? Es veu? Aviam, no sé si... No sé què ho vull vist, però jo ho vull fer ara. I aquí tenim una reixa. Ah, sí, hi ha aquesta paret a sobre hi ha l'arbre penjat. Sí. El resum damunt, foc com mullat és aquest. Tinc el nas fred. Ai de les... Mira, estàs al solet. És aquest moment que per anar ens hauríem de fer una foto. Sí. Per tenir-la. Vaig fer una foto. Correcte. El paisatge és bonic, Anava a dir, això és botac, no? Sí, és Blutac. Sí, senyora, tenim Blutac. El botac val per tot. Sí. La Vera ha trobat el cementiri. Ah? Què? Què hi ha aquí? Cementiri. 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 I què, és interessant o no? No es pot veure gaire res. No? Està la porta tancada. Hi ha unes Però escales. té, aquest cementiri té unes bones vistes, com tots.
Morts amb vistes. Morts amb vistes. Tant per tant, que tinguis vista, no? Feu molt goig aquí dalt, Ara som al poble de les Oluges. Montfalcó Murallat forma part del municipi de les Oluges i ara aquí, just arribar al poble, trobem una ermita, que és l'ermita de Santa Engràcia, i sembla ser que l'han restaurat no fa gaire. Sí. Sí, sí. I aquí al costat hi ha una casa que tenen cabres i sent un olor de cabra. I han ganes de menjar formatge. Ai, sí. L'oficina de correus! Ei, aviam, com sempre, recollida diària. Menys dissabtes i diumenges. Doncs això, per la vostra informació. Això? Un magraner. Magraner. Castell. La part del darrere del castell. Cal Lleó. En el carrer del riu Sió. I des d'aquí ens arriba la flaire de cabra. Què rius? Viu al riu Gaspar. Cal Gaspar. Fantàstic. Què tenim allà? És Montfalcó. Ja en marxem. I ara anem a l'altra banda. No sé. Que sí? Som a Sant Ramon i ja hem baixat tot el carrer principal, que de fet hi ha un carrer, com aquell que i hem arribat a l'església de Sant Jaume de la Manresana i al castell de la Manresana, que és aquí. O sigui que és això que us ensenyarem. Olé, som-hi! Oh, que xulo, mira. Tot decorat. Amb taps. Que divertit. Ai, és molt bonic això. Decorat amb taps i... Això és mitja, no? Ostres, que xulo. Original. Aquest. Amb figuretes i tot. Que guai. Doncs poc que hem pogut llegir. Sembla ser que això eren dos municipis, la Manresana i el Portell, i en un determinat moment de la història es van unificar en un sol municipi i han esdevingut doncs, el que és a dia d'avui Sant Ramon.
I res, hi ha una explicació allà sobre el tema de la Guerra Civil i què va passar aquí, molt interessant. O sigui que si voleu venir, hi ha una excavadora fent soroll al polígon, però bueno, el lloc és maco i val la pena, vale?